Una vegada més, el Saló de Plens de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida ha acollit la presentació del cartell i la imatge gràfica de la Mostra Internacional de Titelles 2023, la que és l'edició número 38 d'un festival propi i especial. Álvaro Sánchez, dissenyador de la MIT, ha presentat de nou una proposta arriscada i diferent, una obra canviant amb més de 360 possibilitats perquè l'espectador puga triar la seva pròpia versió a través del web. Tots els anys intenta que hi hagi un tema fonamental, una proposta que tinga una base, un eix. Enguany l'eix és la pròpia participació o interpretació que fa l'espectador de les obres o dels cartells. És un cartell que funciona de manera estàtica, però està pensat com un cartell interactiu o un cartell modular. Així el vegeu estàtic. També parla un poc de la diversitat del món dels titelles, de la diguem, varietat que hi ha de propostes, perquè els titelles es poden veure de moltes maneres i es poden interpretar de mil formes. Per tant, és un cartell que està modulat i que inclús a través del web de la pròpia MIT, qualsevol persona pot entrar i crear-se el seu propi cartell intercanviant les peces que el conformen. Invitar a l'espectador a que jugui de manera lliure i de manera divertida i sense preocupacions forma part del goig també, que suposa disfrutar d'un espectacle o disfrutar de la mostra. Una al·legoria a la geometria i a la síntesi, que és una cosa que jo professionalment treballo i que m'encanta veure com les formes més bàsiques, rectangles, cercles, triangles, poden comunicar tant en tan poc. I aquesta és un poc la base de la proposta. A més, a la presentació s'han desvelat les dates d'aquesta edició, que torna al mes de novembre del 9 al 12 i que recorrerà 22 pobles de la comarca. Costa que alguns han tingut problemes per incorporar-s'hi i al final ho han aconseguit. Ho han aconseguit. Entre tot hem estat a peu de canyó perquè això sigui una realitat i la mostra és un emblema nostre i tenim que mantenir-lo molts anys. Enguany s'han sumat Llutxent i Bèlgida, que l'any passat no estaven, i clar, són 22 pobles. Clar, en 4 dies, imagineu, el Tetris que muntem és impressionant. Un any on la internacionalització de la mostra continua present amb la participació de la companyia anglesa String Theatre, però a més on també es comptarà amb una nova companyia vall-d'albaidina anomenada de Batabat. Una edició ben completa i especial per gaudir de 4 dies d'històries, imaginació, color, llum i il·lusió. Sempre busquem que siga variat, que siguin companyies que han girat moltíssim, que siguin companyies que han sigut premiades, companyies que potser, algunes companyies sí que han vingut per ací, per altres companyies que si no és per la mostra igual no vindrien, o per caché o perquè fem mai un esforç per a poder portar-les. Tenim una companyia anglesa, tenim una companyia de Madrid, tenim companyies catalanes, companyies andaluses. Enguany ve la Maquiner, precisament, que és una companyia andalusa que ha guanyat enguany el Premi Lorca, que són els Premis d'Arts Escèniques d'Andalusia, i vindran 2 espectacles diferents. Un per adults, que es farà a Ontinyent, que vos recomane, és molt xulo, i un altre per a tots els públics. Enguany també portarem otra companyia andalusa, precisament la Maquineta més andalusa, però aquesta és una companyia de Jaén, en un espectacle també que ha sigut molt premiat, que és la primera vegada i estaven ja desitjant vindre perquè s'ha recorregut tots els festivals, que venen companyies d'Aragó, de Múrcia i, per suposat, companyies valencianes. El conseller de Cultura en funcions, Fede Vidal, s'acomiadava del càrrec ostentat durant les últimes 2 legislatures, desitjant que la cultura continue sent un referent de l'entitat. Aquesta mostra no és sols per la qualitat que té, també per la internacionalitat i també perquè som una comarca referent en moltes coses en cultura i s'ha treballat molt. Quan van començar fa 8 anys no n'hi havia el que ara n'hi ha, han tingut més solta per poder fer coses. M'agradaria que tot seguirà igual, no millor,
que n'hi haguera més i s'apostara més per la cultura, però vegem que n'hi ha per ahir, les primeres proves no han sigut així massa bones, el que es veu en la tele, esperem que així no passe, que tot seguisca per on té que anar. I el disseny d'aquesta 38a edició de la MIT també compta amb una versió animada. També tenim una versió animada que vos podem ensenyar ja, si vos pareix, que bàsicament resumís un poc l'esperit de la mostra d'enguany i és un poc l'antesala de tota la comunicació que tindrà el festival en xarxes i en mitjans diversos, com poden ser qualsevol adaptació que calga.